Bon dia a tothom. Avui farem el dia 16 del repte d'abdominals en català. Com ja sabeu, el dia anterior va ser dia de descans, vam arribar a les 500 abdominals, doncs avui us proposo tornar a fer les 500 abdominals, però aquesta vegada, en comptes de fer exercicis de 30 abdominals, farem exercicis de 50. Llavors, tindrem uns 10-11 exercicis, perquè farem dos exercicis en comptes d'un de l'abdomen lateral, perquè en comptes de fer 50 farem 25-25, 25-25. Doncs avui ens hem de superar, hem de recuperar aquestes 500, per tal d'anar pujant, ja ens queda poquet, i aviam si superem aquest repte. Molts ànims i vinga! Per començar, escalfarem una miqueta, com sempre, vinga, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 més, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Va, estirem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Estirem cap al costat, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Canviem de costat, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Toquem al terra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més. Va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I per acabar, escalfarem les espatlles. Va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, escalfem cap endavant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, cap enrere, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I obrim i tanquem, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vinga, comencem el repte. És important que feu tots els exercicis. Són repeticions de 50, per això costa una miqueta, però el vídeo serà més curtet, perquè fem menys quantitat d'exercicis. No us rendiu, torno a dir el mateix, si no arribeu a fer algun exercici complet, descanseu, continueu, cadascú té el seu ritme. Començarem per les mountain climbers, aquestes escaladores. Farem 50, ja sabeu com funcionen, sí? A una velocitat més alta, 1, 2 i 3, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, últimes 10, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vinga, anem per feina. Era un mosquit, l'he hagut de matar. Escalfarem directament, farem ja l'abdomen inferior, Les mans darrere de l'esquena, estirarem cames i doblegarem cap endins. Preparats? Va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10 més, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més. Vinga, va, no ens rendim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més. Va, portem 30, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, últimes 10, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ai. Ja us he dit que aquests exercicis, vale, al ser una mica més llargs, costen una miqueta. Vale. Ara farem un abdomen lateral, vale? Aquest exercici contra el mig. Per què? Perquè en comptes de fer 50-50, que seria més dur, farem 25 i 25. Llavors, després farem un altre. Ens posem en la posició, vale? I pujarem i baixarem el cos, vale? Recordeu-vos la posició de la L, vale? I baixem i pugem. Vale? Preparats? Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 5 més, va. 1, 2, 3, 4 i 5. Ai, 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 vinga. Ens donem la volta. Ens posem en posició. Vale? Pugem el cos i... Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més. Va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, últimes 10. Va. 1, 2, 3, 4 i 5. Uai, 3 exercicis portem, va. Ens queden 8 exercicis, vinga. Anem a fer un més facilet, vale? Per l'abdomen superior, amb la mà hem de tocar el genoll contrari, vale? Aquest l'hem fet en tots els vídeos. Preparats? Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Vinga, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Últimes 10. Va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale, 4 exercicis. Ara tornarem a fer inferior, vale? Abans hem fet la de recollir cames, ara pujarem i baixarem les cames, vale? 50. Aquestes costaran una miqueta, ja ens ho podem imaginar. Mans darrere l'esquena. Cames estirades. I vinga. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, últimes 10, va, que som capaços i capaces, va, 1, vinga, no ens rendim, 2, va que podem, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vale, ja portem 5 exercicis, vale? Ens queden 6 exercicis i acabem. Ara per continuar treballant l'abdomen lateral, vale? Farem el peixet. Ja us he dit perquè m'agrada aquest nom. Vale? Ens posem en posició. Ja sabeu que quan pugem intentem que després no toqui el terra molt, vale? Vinga, preparats, llestos? Va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, farem 25 de costat, 7, 8, 9, 10 més, va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 5 més, va, 1, 2, 3, 4 i 5. Vale, canviem de costat. Vale, va. Posició i vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més. Va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 5 més. Va. 1, 2, 3, 4 i 5. Vale. 5 exercicis ens queden. I ja acabem, va. Vale, el segon exercici serà també l'abdomen superior. Farem el de que el genoll toqui el colze. Ja sabeu que la cama és creuada. Vale, ens posem en la posició. Farem 25 de cada costat, vale? Però com que els dos treballem més o menys el mateix abdomen, per això compta com un exercici. Preparats, llestos? Va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més. Va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 5 més. Va. 1, 2, 3, 4, 5. Canviem de cama i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més. Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, últimes 5. Va, vinga. 1, 2, va que podem. 3, 4 i 5. Molt bé.
4 exercicis, va, ens queden 4 i acabem. Ara farem un que l'hem fet més una altra vegada. Carrega una mica, costa una miqueta, però s'ha de fer per treballar l'abdomen inferior, vale? Ens posarem en aquesta posició, vale? I obrirem i tancarem les cames, vale? 50. Preparats, preparades? Posició i vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, últimes 10, va, no ens rendim, vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ai, 10, aquesta sí que crema. Vale, vinga. Ens queden 3 exercicis i acabem. Els últims 3. Us aviso que els 2 últims seran planxes, vale? Llavors, aprofitem ara aquest momentet, vale? Amb la mà contínua a la cama, vale? Tocarem el taló, vale? Sí? El turmell, perdoneu. Vale, vinga, preparats. Llestos? Va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, últimes 10, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, i 50. Vale, va. Els últims 2 exercicis, vale, farem planxes. Farem les planxes laterals, vale, 30 segons cada una. I després acabarem el vídeo amb una planxa de 50 segons. Tot sense parar, vale? Ja sabeu, vale? Estem a 1 minut i 50 segons d'acabar. Ens posarem en posició, vale? Per fer-ho aquesta vegada, vale? Em posaré recte cap a vosaltres, vale? Per fer totes les planxes. Ens posem en la posició, ja sabeu, i començo a comptar. Va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més. Va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, últimes 10, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no ens baixem, vale? I ens donem la volta en el mateix lloc, canviem de costat i fa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, últimes 10, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no baixem, vale? Ens posem en la posició de planxa. Ok, Google, pon una cuenta atrás de 50 segundos. Està pensant? Bueno, comencem nosaltres. 1,
50 segundos. Empieza ahora. Acaba de començar, vale. Són els últims 50 segons, vale? Hem de fer l'esforç, en recordeu-vos, d'intentar apretar la panxa, vale? No us podeu rendir ara. Queda molt poc de temps ja. Ja estem a la meitat del repte. 500 abdominals. Una miqueta més. Una miqueta més, no ens rendim, va. Vale. Ai. Ok, Google, apaga l'alarma. Doncs res, espero que us hagi agradat el vídeo, ja sabeu, no us podeu rendir. A vegades costa una miqueta, però amb constància i esforç ho aconseguirem, vale? Ens veiem en el proper vídeo. Que vagi bé!